El camí d'arribada a Favaritx manté el rierol de cotxes mal aparcats a les voreres. Són turistes que han intentat arribar-hi en vehicle, però han hagut de fer mitja volta. La majoria no sabien que l'accés és, a partir d'ara, exclusivament en autobús. No, I don't. No, no ho sabia. Ell m'ho ha dit. No, hemos visto un poco la señal ahí a la entrada, pero no, no nos hemos dado cuenta tampoco. Hemos dicho, vamos a ver si lo somos capaces de conocerlo. Condueixen 11 quilòmetres i es troben amb el vigilant. Els explica que no hi poden entrar i els dona informació sobre els horaris de l'autobús. De moment no va malament, bastant de volum de feina, però bueno, per això estem aquí també. Hombre, si aparquen malament, tenc que avisar la Guàrdia Civil. La majoria fa mitja volta, però d'altres s'hi arrisquen, deixen el cotxe a la vorera i entren a peu. Peccato que no ci sia. Llàstima que no hi hagi més pàrquings en aquesta zona per deixar el cotxe tranquil·lament. Han trobat un lloc a la carretera, però ens ha costat un poc. Faticando un poc. Per als habituals a passejar per aquesta zona, el bus no els convenç. Jo he vingut a peu un desgrau, aposta. I ara et donaré la volta, volia demanar aquesta informació aquí, i me'n tornaré en desgrau. Perquè la zona d'Esfart, precisament, jo de petit hi he vingut moltíssimes vegades i és una zona que m'encanta. Clar, i ara pensava de dir, bueno, també si és menorquí i no sé, i no hi pots venir mai més, és que fa com a pena. Sí, però amb vos és molt incòmode. Tot i això, la Guàrdia Civil no ha fet cap ronda avui de matí, però els conductors ja n'estan avisats. Si el deixen aquí, en tornada a l'excursió, poden trobar una multa al parabrisa de fins a 200 euros.